Gràcies, Xavier, i gràcies a vosaltres. Tornem ben aviat aquí a TV3. Adéu. Ciao, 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 un sota l'ombra d'algun dels arbres que floreix. Molt bon vespre, benvinguts i benvingudes a aquest programa especial d'entrega de les medalles d'or de la Generalitat de Catalunya, que enguany distingeix, és la màxima distinció, a l'assagista, poetessa i traductora Marta Passarrodona, a la cantant amb més de 50 anys de trajectòria als escenaris i també la veu indiscutible de la Mediterrània, Marial Marbonet, i l'editor i activista cultural del País Valencià, Eliseu Climent. Amb aquests tres noms, són tres referents, es vol reconèixer els tres accents de la llengua i, per tant, des del Principat, també des de les Illes Balears i des del País Valencià. Aquesta entrega de medalles enguany es fa aquí, davant del Teatre Lliure. Té caràcter honorífic, això vol dir que aquestes persones són tractades d'excel·lentíssimes i és que, sens dubte, tant Passarrodona com Bonet com també Climent han excel·lit en el seu camp i en el seu compromís per la llengua. De fet, la llengua és el fil conductor dels actes de la Diada i avui es dona aquest tret de sortida. I així, doncs, comença aquest acte. El president de la Generalitat passarà revista als Mossos d'Esquadra i ho farà fent hissar la senyera. President, el cos de Mossos d'Esquadra a les seves ordres. Moltes gràcies. Bona tarda. Atenció. Ferms, ara. President. La formació d'honors del cos de Mossos d'Esquadra preparada per passar revista. Molt bé, endavant. President, demano permís per hissar la bandera. Endavant. Les seves ordres. Bunch of
Bon vespre a tothom. Benvingudes i benvinguts a l'acte institucional d'inici de la celebració de la Diada Nacional de Catalunya d'aquest 2023. Començant un any més per la cerimònia d'atorgament de les medalles d'or del Govern de la Generalitat de Catalunya. Enguany ens trobem a la plaça Margarida Xirgo, davant del Teatre Lliure, del Mercat de les Flors i de l'Institut del Teatre, pulmó cultural i de creativitat del país. Agraïda i honrada de ser testimoni de l'entrega de tres medalles d'or a persones que admiro profundament. Tres persones compromeses amb la cultura catalana i la llengua catalana i que han treballat al llarg de la seva vida per expandir-les arreu del món. Avui, des d'aquesta plaça que porta el nom d'una gran actriu, Margarida Xirgo, republicana, morta a l'exili i també molt compromesa amb la cultura catalana, la cultura, la música i la llengua es donen la mà i reben un merescudíssim homenatge que cal coronar. Cal preservar i lluitar per la nostra cultura i la nostra llengua. La cultura és una finestra cap a la llibertat, cap a la identitat, cap a l'estimació de la nostra terra. Moltes vegades, fent gires per motius de feina, trobant-me molt lluny de casa durant molt de temps, he trobat en la música i la veu de la Maria del Mar, a les paraules de la poetessa, de la Marta, les eines necessàries per connectar-me amb el blau de la Mediterrània, el meu mar, acostant-me a casa. Soc actriu i per mi la paraula és molt important. El llenguatge és important. Amb la paraula comunico. Amb la paraula poso veu a personatges que ens emocionen, que ens fan riure, que ens mouen per dins, que ens toquen l'ànima, que ens trasbalsen, que ens fan pensar o abstreure'ns per unes hores de la nostra realitat. Vinc d'una família de Sitges que m'han ensenyat a estimar les tradicions, la cultura i la llengua. Això m'ha fet estimar el meu país, que és tan petit. Vaig voler ser actriu per poder viure moltes vides diferents, parlar de temes diferents, defensar i mai jutjar els personatges que em toca representar, estimar-los i comunicar, sobretot comunicar mitjançant la llengua i fer arribar emocions. La cultura ens mou, ens fa lliures, ens fa ser millors persones, ens educa, ens fa pensar, ens fa tenir criteri, ens fa ser o no ser, volar, riure, estimar, olorar amb les paraules, paisatges, escoltar el mar. El meu pare em va ensenyar a defensar la llengua. I dic defensar perquè a la seva època a l'escola li havien prohibit que escrivís o llegís o que digués en veu alta el nom que li havien posat els seus pares, Jordi Lluís. No, no es podia dir així. S'havia de dir Jorge Luis, un nom que ni el definia ni l'identificava. La llengua ens defineix i ens identifica. Suposo que per això em van educar, estimar i preservar des del cor el lloc d'on venim. I excepte el meu primer germà, que es diu Jordi, com el meu pare, els meus pares i la meva mare es van encarregar de posar noms als seus fills que no es poguessin traduir. Jo sóc Anna, això sí, amb dues enes, Maria, la gran, Daniel i Marta. Quan jo era adolescent pensava que el pare es feia pesat, perquè continuava defensant la llengua, el país. Pensava que no calia, que era d'una altra època. No calia defensar perquè ningú atacava. Ara mateix penso en el meu pare, que ja no hi és, i quanta raó tenia per no baixar la guàrdia. Preservar, defensar i estimar el que ens identifica, ens fa ser lliures i ens fa ser nosaltres mateixos.
Aquesta és la lluita de vida també d'un dels premiats, l'Eliseu. Llarga trajectòria d'activisme cultural al País Valencià. Avui, doncs, premiem tres persones que han dedicat la seva vida a expandir, reivindicar i a comunicar la nostra llengua i la nostra cultura, que tant ens enriqueix i que tan poderosos ens fa. Des de tot el meu cor, enhorabona al premiat i a les premiades. La Renaixença, aquest moviment del segle XIX, se m'apareix en una nova llum que em fa veure el molt que els devem. Sense ells, hauríem resistit com a país dues dictadures, per exemple? Resistiríem ara mateix? Seria jo aquí, nascuda el 1941, en qualitat d'escriptora en llengua catalana? Potser, a partir d'aquestes preguntes, m'he permès citar els mots de Mistral i manifestar alt i clar que em sento orgullosa de ser catalana. Les poetes, genèric intencionat novament, actuals i futures, no tenim cap mèrit. Ens contempla una tradició tan rica i tan catalana que passa no sols pel Principat, sinó també per València i per les Illes, és a dir, pels països catalans, el somni de tanta gent nostrada i el meu propi. Mercè Rodoreda va dir: la millor manera que tinc de servir el meu país és intentant de fer bé allò que faig. Amb el seu permís, jo també penso que la millor manera que tinc de servir el meu país és maldant per fer molt bé allò que jo faig, escriure. Bo i sentint l'orgull del que sóc, catalana. El president de la Generalitat de Catalunya imposa la medalla d'or a la senyora Marta Pessarrodona Artigas. Bona vesprada. No recordo si quan vaig tenir l'honor de la trucada del president de la Generalitat de Catalunya, molt honorable senyor Pere Aragonès, a part de saludar-lo, li vaig dir el que des de fa uns anys sempre dic quan volen honorar-me: senyor, jo no sóc digne. Ho faig ara, sí, senyor, jo no sóc digne. Ho faig ara, bo i agraint la meva formació cristiana, que això no obstant, no va passar per cap ensenyament en un col·legi religiós. Ho faig ara, molt honorable president. És un gran honor per mi rebre de la màxima figura del meu país, Catalunya, aquesta distinció. Gràcies. En el breu espai de temps que tenim els guardonats per adreçar-nos a tots vostès, em permeto presentar-me com una persona molt i molt afortunada. Per començar, he tingut uns pares excepcionals, sent jo d'una generació que feia exclamar a la donassa que va ser Maria Aurèlia Campmany, que m'honorava amb la seva amistat, que en els anys 60 del segle passat les dues dones que parlaven bé dels seus pares érem la meva gran amiga Guillermina Mota i jo mateixa. En aquells anys la moda era ser atea o ateus. Màxim arribàvem a agnòstics,
com deia Salvador Espriu, i nosaltres, les joves catalanes, detestar els nostres pares. Crec que em vaig declarar agnòstica, però mai vaig deixar tranquils els meus progenitors. No me'n penedeixo. Per cert, avui ens trobem a una plaça, com ja ha dit la meravellosa actriu, amb el nom d'una altra gran donassa, Margarida Xirgu. Sóc afortunada no sols per la meva família biològica, sinó també per la família que la sort m'ha permès aplegar i que avui m'acompanya, amb l'excepció de Marià Vancells, un amic poeta que no va poder ser-ho perquè la desconeguda majúscula foixana se'l va endur en plena joventut. Mai no l'oblidaré. El primer i amb el temps la poesia de Josep Carner, ell primer i amb el temps la poesia de Josep Carner, m'han fet veure que la vida està plena de dol i de dansa. Sóc afortunada perquè durant 4 anys la persona amb qui vaig compartir la vida va ser Gabriel Ferreter, a qui sempre estimaré, admiraré i recordaré. Feta aquesta llarga prèvia assembleària tan freqüent a l'antifranquisme, voldria esmentar el moment luctuós que com a poble vivim ara mateix. Carme Junyent ens ha deixat molt recentment i prematura. El nostre dol per ella ens honora com a poble. Entre les moltes savieses que ens ha llegat, la que ara mateix recordo és que el nostre bilingüisme es combat amb el plurilingüisme. Diria que ho he intentat i des dels 20 anys tinc una prioritat en les meves llengües, la catalana dels meus pares i la meva literària. La castellana imposada, que maldo per no perdre, això no obstant. La francesa, que em va ensenyar una deixeble dialecta de Carles Riba a l'Institut Maragall de Barcelona als anys 50. L'anglesa, que em vaig imposar i que em fa més que feliç. Aquí dec algunes qualitats. L'alemanya, que em fa ser infidel a la llengua anglesa i que em fascina. I l'hebrea, que algun dia sabré més del que sé ara. Perquè, com deia un amic, col·lega generacional, gran hel·lenista i poeta, Carles Miralles, la llengua hebrea ens dona la sensació que a la fi hem arribat a, en majúscula, la llengua. Acabo. Gràcies. Molt honorable president. Moltes gràcies. Per l'honor que avui em concediu. Gràcies, família que m'acompanya. Gràcies a tots i cadascun de vostès. I gràcies, en definitiva, al meu país, Catalunya. Personalment, sempre he cregut que treballant amb idealisme, tenacitat i col·laboració entre la gent d'una banda i altra de l'Ebre i més enllà, a la mar, haurem pogut aconseguir tots plegats objectius importantíssims en el procés de normalitat del nostre poble. Objectius lingüístics i culturals. Som llengua i foc. De llengua en tenim una, nacional i innegociable, la que ens uneix i ens identifica, el català de base que fomenta la nostra cultura, que vehicula les nostres idees, que dona forma als nostres ideals i que ramifica en una multitud de fórmules locals que l'endolceixen. Les catalanes i els catalans del nord, del sud, de ponent i insulars som un poble que camina. Caminem per conèixer i per estimar el país. Caminar ha esdevingut un signe d'identitat propi, un gest de llibertat en el procés cap a la sobirania nacional. Som un poble incombustible que forja pas a pas, obstinadament, el seu propi futur. El president de la Generalitat de Catalunya imposa la medalla d'or al senyor Eliseu Climent i Corberà.
Presidents, autoritats, amigues, amics, és un gran honor rebre aquesta distinció com a reconeixement al meu compromís amb la cultura catalana. Han estat 65 anys des de l'inici dels 60 del segle passat, encara a la Universitat de València, un grup d'estudiants vàrem començar a remoure tímidament les estructures del franquisme. No ha estat precisament un camí exempt de dificultats. I si he arribat fins ací, ha estat, no ho negaré, mogut per una irreprimible obsessió. Obsessió per construir i reconstruir els pilars fonamentals dels països catalans. Des d'un País Valencià que era, en aquell temps, la pura imatge de la desolació. Evidentment, res de tot això no hauria estat possible sense l'ajuda de moltíssima gent, a la qual faig partícip d'aquest reconeixement, d'un equip humà abnegat i, evidentment, de la meva família, especialment Rosa Raga. Amigues i amics, autoritats, president, sapigueu que la medalla d'or no significa per a mi només el reconeixement a la meva trajectòria, sinó que representa en un moment políticament complicat al País Valencià, a les Illes i a la Catalunya Nord, una injecció d'energia positiva per a seguir treballant i perseverant en l'esforç per la cultura, pel país i pels països catalans. Moltes gràcies. Hi ha una sèrie de coses intocables que s'estan tocant, que tornarem enrere, perquè a més aquí falta intel·ligència i falta cultura. Segons quines coses no es poden tocar d'un poble, la llengua, per exemple, no es pot tocar. No es pot fer cap intercanvi en la llengua, no?, d'aquest tipus. La llengua és sagrada, és la part més íntima, més espiritual, més intensa d'un poble. Què farem sense la nostra llengua? No? Haurem de tornar a sortir al carrer per parlar de que tenim una llengua que l'estimem i que volem seguir amb ella? No? I els països catalans i tot això que els espanta tant, no? El president de la Generalitat de Catalunya imposa la medalla d'or a la senyora Maria del Mar Bonet. Bon vespre a tothom. President de la Generalitat, presidenta del Parlament, consellers, autoritats totes, amigues i amics. Em fa una mica estrany ara sentir-me cantar aquí i jo parlar, cosa que no hauria de fer, hauria de seguir cantant per vosaltres, perquè em posa molt nerviosa això
de veure'm així i no seguir cantant. Però bé, el fet és que em fa moltíssima il·lusió i em va fer molta il·lusió quan el president em va trucar per dir-me que havia rebut aquesta medalla, que em volien donar aquesta medalla. Davant d'un reconeixement tan important com el que em donau aquest vespre, se'm fa difícil explicar els sentiments d'agraïment infinit que em provoca aquesta medalla d'or de la Generalitat i tot el que ella representa. Us dono les gràcies, també, per poder compartir aquest honor amb els admirats i estimats amics Marta Passarrodona i Eliseu Climent. En moments com aquests, penso amb els meus pares, amb la Mercè del Principat i en Joan de Mallorca. Sempre em varen empènyer cap a la creació artística i n'estarien elevats. Des que vaig venir a Barcelona per fer ceràmica, de la mà dels 16 jutges, vaig entrar en la nova cançó. No he parat de fer discos amb cançons meves, tot descobrint la tradició popular, els poetes. He cantat tant i a tants països, i molt sovint, davant de les preguntes que em fan encara de per què cant en català, tossudament responc que no ho faig, que ho faig, és a dir, que ho faig d'una manera normal. Ahir he nascut i somí, pens i visc, i perquè la llengua catalana és l'ànima dels països catalans on he crescut i m'he format com a persona i artista, en llibertat. Cant, mirant de fer-ho, com diu Joan Vinyoli, sense complexos d'inferioritat, com si en un futur no massa llunyà fos la nostra llengua catalana arreu del món el que fou en les hores de Ramon Llull i Ausias March. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, president. Molt bon vespre, senyores i senyors, excel·lentíssims senyor i senyores Eliseu Climent, Marta Passarrodona, Maria del Mar Bonet, molt honorable presidenta del Parlament, honorables conselleres i consellers, molt honorables presidents, molt honorable presidenta, il·lustres diputats, honorable alcalde, senyores i senyors. La idea de Catalunya com a nació d'elecció que som, va associada indestriablement a les idees de pluralitat i diversitat. Som un país plural i divers perquè les persones que en formem part som plurals i diverses. Distints orígens, diferents trajectòries, cadascú amb les seves preocupacions, però també amb les seves il·lusions. Però tots i totes, amb la voluntat comuna de construir conjuntament un futur compartit. Catalunya mai havia estat tan plural i diversa com ara. Ha plogut molt des d'aquell icònic Som 6 milions. I des d'aleshores hem avançat moltíssim, gràcies a una gran capacitat d'incorporar accents, d'incorporar diversitat i sumar-la a un projecte nacional que té la seva força en la forma d'oferir oportunitats i prosperitat a tothom. Una nació de prosperitat compartida. Avui som a les portes de la Catalunya dels 8 milions. La Catalunya més plural i diversa que ha existit mai en la història. Però alhora ambiciosa, transformadora, enèrgica. I que volem pròspera, justa, enamorada de la llibertat. Una Catalunya que segueix cohesionant a partir d'elements comuns, punts de trobada com la llengua catalana, que enforteix els llaços que ens uneixen i ens ofereix una forma compartida d'explicar aquest nosaltres, d'identificar-nos amb aquest nosaltres. I també la nostra manera particular
d'entendre la vida. La llengua és i ha de seguir sent el pilar de la nació catalana, el nostre centre neuràlgic, la forma col·lectiva de dir qui som i de reconèixer-nos com part d'un mateix nosaltres simplement dient bon dia. I el principal vincle amb els pobles germans des de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Pel fet que la llengua construeix el país, hi ha qui li molesta que aquesta es promogui, que aquesta s'utilitzi, que aquesta es faci servir sense submissions i es faci servir arreu. Perquè són molt conscients que fer avançar la llengua, sense cap mena de dubte, és fer-nos avançar com a nació que som. Per això, avui més que mai, les institucions de Catalunya estem donant un gran impuls al català, des d'un ampli consens de la societat catalana. I ho fem, per exemple, normalitzant la presència del català en les noves formes de comunicació i en tot el món de la cultura digital. Ho fem revaloritzant la funció bàsica del català com a llengua de cohesió i ascensor social. Ho fem lluitant i assegurant el ple reconeixement de la llengua catalana a l'Estat i a Europa, per poder defensar els interessos de la ciutadania de Catalunya en la nostra llengua, el Congrés i el Parlament Europeu. Ho fem defensant la llengua arreu, també a les Illes, al País Valencià, a la Catalunya Nord, a la Franja. I ho fem sobretot fent tot allò que està a les nostres mans per enfortir l'ús social del català. Sense cap mena de dubte, aquest ha de ser el millor homenatge que podem fer a la lingüista Carme Junyent. Un exemple de compromís amb la llengua que es mereix tot el nostre reconeixement i el més sincer agraïment per tot el seu mestratge. Avui, a les portes de la Catalunya dels 8 milions, ens hem de conjurar per fer avançar de nou la llengua catalana perquè ens hi juguem el nostre futur com a poble. Per això lliurem la medalla d'or de la Generalitat a tres lluitadors incansables per la llengua i per la cultura. Tres referents, des d'àmbits culturals diversos, amb accents diversos, que ho han donat tot al llarg de la seva vida per la defensa i el progrés del català i tota la cultura que hi va associada. Avui, Marta Pessarrodona, Eliseu Climent, Maria del Mar Bonet reben la màxima distinció que atorga la Generalitat de Catalunya. En el que és la millor manera, com a país, d'agrair el seu compromís amb la llengua i amb la cultura. La medalla d'or us reconeix com a referents de la ciutadania de Catalunya. Referents pel conjunt del país. Pels ciutadans i les ciutadanes de la Catalunya d'avui, però sobretot per les generacions que ja despunten. Marta, mil gràcies pels teus versos, per tota la teva obra literària, per com aproximes la literatura universal a la nostra llengua i per com reivindiques la literatura feta per dones. Maria del Mar, la història de la cançó a casa nostra no s'entén sense la teva veu. Per això volem mostrar tot el nostre agraïment, per com ens despertes tot l'orgull de ser una nació mediterrània, de com reivindiques l'arrel com a forma d'obrir-nos al món i per com vehicules la cultura a tota idea de lluita, perseverança i compromís. I Eliseu, no tinc cap mena de dubte que si molts vam començar a prendre consciència política tenint clares les coordenades de tots els pobles que germana la idea de països catalans, és gràcies a la feina que has fet. El compromís amb el País Valencià i la resta de territoris de parla catalana ha estat la teva vida. Ets un exemple d'activisme cultural, de militància pel país, però sobretot un exemple d'estima a la nació i a la seva gent. Moltes, moltíssimes gràcies. Els tres sou un exemple d'amor per la llengua. Una llengua que ens agermana amb el País Valencià, les Illes Balears, la Catalunya Nord, la Franja de Ponent i l'Alguer. Una llengua capaç de sumar multitud d'accents i de matisos de les variants lingüístiques del català i de tots els nous parlants que s'incorporen. I una llengua que estic convençut que continuarà sent l'eix vertebrador de la Catalunya sencera, d'aquesta Catalunya a tocar dels 8 milions, la Catalunya més plural i diversa,
però també orgullosa de ser una nació de futur, la Catalunya que mai com abans vol ser lliure. Moltíssimes gràcies a totes i a tots. Visca Catalunya, visca els Països Catalans i visca la llibertat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president. M'acomiado de tots vosaltres. Moltes gràcies per haver vingut a l'inici de la Diada Nacional, a l'acte de les Medalles d'Or de la Generalitat de Catalunya. Finalitzem amb l'himne nacional de Catalunya. Bona nit. Atenció. Ferms. Ara. Doncs aquest és el moment que ja tanca l'acte d'entrega de les medalles d'or de la Generalitat. Ara serà aquest moment de foto col·lectiva de grup amb els tres premiats, amb aquest reconeixement, aquesta màxima distinció que otorga el govern a l'assagista, traductora, poetessa terrassenca Marta Passarrodona, també a la cantant mallorquina que ha estat més de 50 anys als escenaris, veu de la Mediterrània, Maria del Mar Bonet, i també a l'editor i activista del País Valencià, Eliseu Climent. Aquest és el moment, doncs, de la fotografia final que clou aquest acte, però que no acaben aquí els actes de la Diada, perquè a partir d'avui, doncs, comença aquest tret de sortida als actes de la Diada Nacional, que culminaran, doncs, amb l'acte institucional de l'11 de setembre. És, doncs, aquest acte el que ens ha
posat de manifest en quin moment, doncs, tots tres premiats han coincidit que viu la llengua al nostre país i també a d'altres territoris, perquè avui aquí hem sentit aquests tres accents que s'han volgut reconèixer des del Principat, des de les Illes Balears i des del País Valencià, i en el qual, doncs, s'ha posat aquest, com deien, de manifest el moment delicat pel qual passa, doncs, per exemple, han dit el País Valencià i també, doncs, a les Illes. El president aragonès, en aquest discurs final que ha fet, doncs, ha volgut destacar i reconèixer la figura d'aquestes tres persones pel seu compromís amb la llengua i també per tota la seva trajectòria al llarg de tota la seva carrera. I el que també, doncs, ha destacat, potser en el terreny, doncs, més polític, més d'actualitat política, és, doncs, això que estava explicant de l'esforç que s'ha fet per arribar avui aquí i veure, doncs, si al final és possible que el català, doncs, sigui llengua oficial al Congrés i també al Parlament Europeu. Com veiem, doncs, en aquest acte hi ha hagut moltes personalitats, no només els que hem vist dalt de l'escenari, conduït, doncs, aquest tram final, doncs, per l'actriu Anna Barrachina. Hem vist els tres premiats, també el president de la Generalitat, però també, doncs, hi havia la presidenta del Parlament, consellers, tots han vingut aquí, també familiars, doncs, d'aquests premiats que han assistit a aquest acte que enguany, doncs, s'ha fet aquí davant, doncs, del Teatre Lliure, pulmó cultural, com ha dit l'actriu Anna Barrachina, i que, doncs, com també hem comentat, parlant de llengua, perquè de llengua, doncs, és el que va, podríem dir, aquesta diada, és el fil conductor amb el qual també veurem com es desencamina aquesta manifestació que hi haurà, doncs, el 11 de setembre, i també, doncs, aquest logo que estem veient a l'escenari, aquestes tres, quatre paraules triades, doncs, com a símbol que representen, doncs, les quatre barres i que del color vermell, no, totes les accents i paraules que existeixen en català, doncs, per definir aquest color vermell, doncs, carmesí i grana, i que en el llarg, doncs, de tota aquesta diada veurem altres paraules, no, altres paraules de com s'anomenen en diferents territoris. Parlàvem de llengua, doncs, per exemple, doncs, la poetessa, dèiem, de Terrassa, Marta Passarrodona, el que deia, doncs, és que la llengua passa per un moment luctuós, ha dit, i que cal mantenir-se ferms per preservar, doncs, aquest moment. En el cas, doncs, de Eliseu Climent, ha reivindicat, doncs, aquest moment polític complicat que es viu al País Valencià, també a les Illes i a la Catalunya Nord, ha destacat resistir, ha dit. I com Maria del Mar Bonet, doncs, també parlava de com canta ella en català i de com ha estat la seva normalitat en aquest cas. Justament, doncs, en aquests moments podem parlar amb ella. Maria del Mar Bonet, moltes gràcies. Hola. Per ser avui aquí. Porta la medalla posada, vol dir que ja podem tractar-la d'excel·lentíssima senyora, perquè moltes és una... Gràcies, però no cal. No, em volia referir que és una màxima distinció amb el que s'otorga, sí, un reconeixement per part del Govern de la Generalitat, i estàvem comentant, doncs, que tot aquest fil conducte que avui parlàvem, no, les tres persones que heu estat premiades, parleu de llengua, reivindiqueu la llengua. Vostè, que ve de les Illes, no, que es parlava d'aquest moment complicat, com deia la Marta Passarrodona, per quin moment passa enguany la llengua? Home, és evident que hi ha un perill de retrocés amb tot el que s'ha guanyat aquests darrers anys, no? Això és el que fa més... el que preocupa més, jo crec. I des de la música, des de la cançó, de quina manera es pot fer més extensiva aquesta forma que deia Eliseu Climent del resistir? Doncs resistint i cantant. És l'única manera, cantant amb la nostra llengua, amb la llengua catalana, és el que hem de fer, no? Si ens posem a cantar amb altres llengües, malament. Però bé, de tota manera, jo he cregut sempre en la llibertat d'expressió, i els artistes han de fer el que pensin que fan millor, no?
Jo, per part meva, doncs, ho he fet d'una manera natural. Per mi és un fet natural cantar amb la meva llengua i sempre he volgut que sigui així, no? Doncs moltes gràcies i que per molts anys més doncs, la puguem veure dalt dels escenaris resistint. Resistint, sobretot, sí. Gràcies. Doncs ja ho veuen, és una de les protagonistes d'aquesta nit. També doncs, estàvem comentant avui aquí doncs, que en aquests moments el que s'intenta doncs, és buscar la manera que la llengua doncs, pugui perseverar, que és una de les maneres també de fer-ho no només a través de la part doncs, cultural i artística, com hem vist avui aquí, a través d'escriptors, doncs, d'assagista, com el cas de Marta Passarrodona o en el cas d'Eliseu Climent, que ha estat editor al País Valencià, revistes com El Temps, també en formes doncs, de fer política, perquè també doncs, és fent política doncs, com també s'ajuda d'alguna manera a preservar aquesta llengua. Tenim amb nosaltres la consellera de Cultura. Bona nit. Molt bona nit. Estàvem dient doncs, que no només en qüestions culturals, de música, d'edició, des de l'àmbit, podríem dir, doncs, privat, és la manera doncs, de conduir una mica i de preservar la llengua, sinó que també és a través de fent política que s'ajuda d'alguna manera. En aquests moments, des del departament, quina és la salut que podríem dir i on ens podem trobar d'aquí uns anys? No, la veritat, nosaltres des de l'inici ho diem, estem en una situació complexa, però creiem que totalment reversible. De fet, des que vam començar aquesta legislatura, el que hem volgut és especificar i explicar ben bé quines són les dades, on ens trobem, per tal que entre tots i totes puguem fer aquesta reversibilitat. La veritat és que la mateixa Carme Junyent ens ho deia, no? La importància de ser conscients i la importància d'utilitzar el català i d'utilitzar-lo en tots els àmbits. I nosaltres el que estem fent des del Govern de la Generalitat és eixamplar i parlar des de tots els àmbits a la importància. Tots els departaments estan treballant per la llengua catalana. Però és molt important aquesta importància que donem des de les institucions, però a l'hora de que tothom prengui consciència de com és important que mantinguin la llengua, de que utilitzin el català en tot el seu dia a dia. I, per tant, en aquest sentit estem treballant des de tots els àmbits, des de salut, des de drets socials, a interior, perquè l'hem de trobar al dia a dia. Hem de ser conscients de que hem de poder viure en català. I això ho hem de fer nosaltres, des de les institucions, però també tothom. I una mica més enllà, aquest fet de prendre consciència a vegades es fa una mica difícil. De quina manera? En polítiques, en departaments, com ara vostè estava comentant, o també hi ha alguna fórmula màgica que vagi una mica més enllà? Fórmules màgiques a vegades bueno, no les tenim ningú, no? Però prendre consciència a vegades és només de fer reflexionar de la importància, no? De fer reflexionar i de veure que el dia a dia, de que si tu no l'utilitzes, segurament el perdrem molt més i, per tant, no tindrem aquesta... Hem de prendre consciència de la nostra importància amb aquesta llengua. Doncs moltes gràcies, consellera. Doncs ens quedem amb això. És el final d'aquest acte que, com hem pogut veure durant tota aquesta nit, s'ha reconegut tres accents d'aquesta llengua, de la nostra, el català, Marta Passarrodona, Maria del Mar Bonet i Eliseu Climent. Molt bona nit a tothom.